La pilota va començar a rodar aquest cap de setmana a les pistes ebrenques. Va donar el tret de sortida a la Lliga de Futbol Sala Terres de l'Ebre per adults, una iniciativa que va néixer ara fa 3 anys per donar continuïtat a aquest esport al territori. L'objectiu de l'associació Club Esportiu Futbol Sala Terres de l'Ebre era donar impuls i crear un espai competitiu per a tots els aficionats al futbol que volien jugar i que en els darrers anys veien que la pràctica havia anat a menys. El campionat va començar amb 6 equips i actualment disputen la Lliga 14. Hem augmentat en 3 equips respecte a la temporada passada. Som 14. Hi ha la Ràpita, Deltebre i Lligallos, que l'any passat no estaven i aquest any sumen a la Lliga. I amb molta il·lusió i ganes de jugar a tots i passant-nos-ho bé. A poc a poc anem augmentant i creiem que aquest esport té futur a les Terres de l'Ebre. Vam començar la Lliga, que érem 6 equips, i com he dit anteriorment, ara som 14, i amb molt optimisme. Un dels primers partits que es va disputar a Tortosa va ser el que va enfrontar el Golafre City i l'Adobe Pauls, enfrontament que va guanyar l'equip local per 6-2. Bueno, un partit difícil perquè és l'equip que va guanyar l'any passat la Lliga, som molt bons i bé, també ha sigut un partit que l'ha marcat més que res l'estat físic per part dels equips. Nosaltres hem demostrat que físicament estem pitjor i bé, a la segona part, després d'acabar la primera part anar guanyant per 2-1, a la segona part ens han remuntat i ens han atropellat una mica, gràcies pel físic. I bueno, anar millorant i la setmana que ve més. La Lliga es disputa en un sistema de doble volta i cada equip juga els seus partits com a local a casa, fet que compleix un altre dels objectius, la descentralització i la promoció de l'esport. El campionat compta amb el suport dels ajuntaments que cedeixen les instal·lacions i el Consell Esportiu del Baix Ebre.